Farem un recorregut per una vintena d'edificis de diferents èpoques. Estan endreçats més o menys cronològicament, però més aviat el seu valor és per ells mateixos. Sense llum, l'espai no existeix. Sense llum, l'home està sol. Per això l'angoixa de la nit ens envaeix a tots. Aquesta reflexió de Luigi Moretti ens serveix per introduir el tema del paper que juga la llum en els edificis. A l'antiga Roma, al Pantheon de Roma, l'arquitectura estàtica romana només es veu alterada per el trajecte de la llum que entra per l'òculus central. A l'arquitectura bizantina, Santa Sofia d'Estambul, la llum dispara a l'espai i, com es veu a la imatge, crea una sensació d'espai eteri, nebulós, que sembla com si surés una mica ingràvid. El romànic, una arquitectura molt massiva, una arquitectura força rudimentària, la llum és mínima, la mínima llum que ens porta, diguéssim, al coneixement de Déu des de la més petita escletxa entre l'home i Déu. El gòtic, la llum es dispara, l'espai creix en tots els seus sentits, la massivitat es redueix en aquestes petites columnes, el mur desapareix i per les obertures i els grans finestrals entra aquesta llum enervada, crispada. El Renaixement, Santo Spirito de Brunelleschi, la mètrica està per damunt de la llum i de l'espai i tot està sotmès a un ritme, a una regla, a una posició de l'espectador que mira amb una perspectiva exacta l'espai, independentment de la seva materialitat. Al barroc la llum es multidirecciona i a l'espai no agafa una sola direcció, com en el cas de l'arquitectura del Renaixement o de l'arquitectura cristiana, i no tenim la sensació de tenir un espai ordenat visualment. En Boulez, l'arquitecte francès del neoclassicisme francès, en el seu projecte més conegut, aquest projecte teòric del cenotafi del Newton, recrea un espai simbòlic amb la tomba del Newton i aquest hemisferi. Gaudí, d'una manera no tan teòrica, a la cúpula del Palau Güell, reprodueix una mica aquesta idea d'univers, no? amb un astre solar i uns planetes, unes estrelles que el volten, fent arribar la llum necessària. A l'arquitectura moderna, els postulats de l'arquitectura de Le Corbusier, dels 5 postulats, n'hi ha dos que fan referència a la finestra en longueur i a la façana lliure. En aquesta obra del Mendelssohn, la Columbus House de Berlín, no es percep la diferència gairebé entre estar dintre o estar fora. En el cas del Mies van der Rohe, a la casa Farnsworth, l'espai travessa l'arquitectura en la façana de darrere, en la façana de davant, i aquesta finestra longuera es converteix en el mur de vidre que no marca diferències entre l'interior i l'exterior. Le Corbusier, a Ronchamp, treballa la llum amb un component plàstic, no? Intentant convertir la llum en un material que plastifica el mur sòlid de formigó, foradant-lo de maneres diverses, encara que semblants. Gaudí, a les Teresianes, no? En el passadís del Col·legi de les Teresianes, juga amb la forma, la llum, amb la forma i el color de la llum per configurar l'espai arquitectònic. Ens imaginem quasi bé que això té forma de monja, no? Amb aquells barrets tan alts. El cas del Barragán, un arquitecte mexicà també del segle XX,
la llum tenyeix l'espai de color a través del color dels revestiments, ja sigui en el convent de monges, com en un habitatge privat on entra la llum per al pati i es filtra amb aquesta gamma de colors. Tadao Ando, a Japó, en la capella, la capella de la llum, com es diu aquí, s'utilitza altra vegada aquest recurs de la forma, de la plàstica, de l'arquitectura que explica coses. Un interior molt sobri, qualificat amb la sutilesa de la llum. I per sutilesa de la llum creant espais, en les caves Belllloc de Palamós, els companys d'Olot creen a través d'uns fils de llum aquesta configuració de l'espai. Aquest espai només es pot revelar de dia. Navarro Valdebec, un arquitecte espanyol molt bo, en el Palau de Congressos de Castilla y León suspèn del sostre aquesta pesada cúpula de formigó, de manera que sembla que estigui aguantada per atzar. A les Cols, al restaurant de les Cols, això és el mobiliari, la no materialització de l'espai, la immaterialització de l'espai és l'argument per tancar un gran espai de banquets, on la llum ja és espai. I per acabar, Sanaa, uns arquitectes japonesos, en els seus projectes teòrics i en els seus projectes reals, treballen amb aquesta saturació en blanc de la llum, que per acabar és l'oposat exacte de la imatge en negre amb la que hem començat aquesta xerrada. Us volia llegir, per acabar, unes paraules del Tadao Ando. Que s'apropi, no, que s'apropi allà. Unes paraules del Tadao Ando molt curtes que diuen, si ho trobo. A la capella de la llum d'Osaka, de Japó, Tadao Ando diu: la llum només es converteix en quelcom meravellós quan té com a fons la més profunda foscor. Els canvis de llum al llarg del dia, això va per la... reflecteixen una vegada més la relació de l'home amb la natura, constituint-se en la màxima abstracció d'aquesta, i al seu torn desenvolupen una funció purificadora respecte a l'arquitectura. Ja està. A poc.